dia a tots. Senyor Federico Mayor Zaragoza, un plaer, un honor, com a president de la Mancomunitat de Tola del Sénia, però també com a alcalde de Benicarló, tindre d'ací en la nostra ciutat, ací en el nostre ajuntament, i també pues, agrair-te que estigues ací recolzant tot el projecte este de la Mancomunitat de la Taula del Sénia. Senyor alcalde de Tepona, Celestí Herbàs, Evaristo, que també ens acompanyes ací, Pepi, que està amb els signatros, com no, Jaume Antic, i a Miguel Ángel, no? Miguel Ángel Pradilla, en representació d'Onaga. Bueno, el territori de la Mancomunitat, el territori del Sénia, té moltes coses en comú: geografia, història, llengua i cultura. Però a més de tot això, gràcies a l'inventari que vam fer i mantenim actualitzat, a dia d'avui també podem dir que dintre d'ell, en concret a Dèneu, dels 27 pobles, tots menys els que tenim dalt de la muntanya, hi ha un total de 4.721 oliveres mil·lenàries o monumentals. El que fa que aquesta sigui la major concentració del món d'aquests arbres monumentals autèntics monuments vius. A partir d'aquí, junts, la Mancomunitat i l'Associació Territori del Sénia, formada al 50% per la Mancomunitat i l'altre 50% per sectors econòmics i socials de la zona, han gestionat un projecte subvencionat pel Ministeri d'Agricultura que han donat ja molts de fruits, que ara comentarà la seva presidenta en un moment. I malgrat les dificultats que estem patint i al final de les ajudes que teníem, estem treballant buscant nous recursos per tot arreu, a la Unió Europea, a les comunitats autònomes, a les diputacions. Esperem que al final el treball incansable de Jaume Antic ens donin fruits. I així poguéssim seguir treballant en aquest tema tan important per al nostre territori. Jo vaig acabant. Vull agrair en primer lloc a Federico Mayor Zaragoza l'haver acceptat ser ambaixador de totes les olives mil·lenàries del territori del Sénia, perquè estem segurs que la seva personalitat ens ajudarà molt de cara a la difusió i promoció de les mateixes, inclús en el tema que estem plantejant de presentar una candidatura a Patrimoni Mundial de la UNESCO. Gràcies també a les persones que van propiciar el contacte amb ell, no estan així, Núria Ventura, alcaldessa que estava anteriorment alcaldessa de Tepona, i Txelo Cordero del grup UNESCO de Tortosa. Gràcies, Celestí, alcalde de Tepona, per tot el que fa el vostre ajuntament, que per algo és el que té més oliveres mil·lenàries dins del territori. I gràcies a tots els que feu possible i esteu ací presenciant aquest acte i acompanyant-nos en aquests moments. Moltes gràcies, senyor Federico, i felicitats i molt agraïts tots. Senyor Federico Mayor Zaragoza, senyor Marcelino Domingo, senyor Miguel Ángel de Onaga, alcaldes, amics, bon dia a tothom. Només faré un petit referent de lo que és el projecte. Fa ja uns 4 anys que ens van donar una subvenció i ens van concedir un projecte pilot per oli i oliveres mil·lenàries del territori del Sénia. I des de que ens van concedir això, Mancomunitat i Associació, la gent política, els tècnics i el personal del sector agrícola ens van esforçar en uns objectius clars i comuns, que era posar en valor aquestes oliveres, millorar tota la qualitat dels olis del territori i crear sinergies entre els sectors, entre el sector agrícola i els sectors del territori. Avui en dia pràcticament podem dir que això ho hem aconseguit amb una sèrie d'actuacions que hem anat fent, i del projecte només explicar-vos això, no? Que hem aconseguit els objectius que portàvem, que seguirem treballant en aquesta línia
i que seguirem treballant en aquesta línia, en comunitat i associació, intentant que aquestes oliveres siguin el signe d'identitat del nostre territori. Només comentar-vos aquest petit incís, jo ja no tinc res més a dir i crec que passarem la paraula al senyor Miquel Àngel de Onada per a que ell pugui fer referència a aquest llibre que han editat. Moltes gràcies. Bé, bon dia a tothom. D'entrada, deixeu-me dir que em sento molt ben acompanyat a la taula, per descomptat amb la presència del senyor Federico Mayor Zaragoza, Jaume Antic, Marcelino, la senyora que m'ha precedit, etc. I per descomptat que em sento també molt ben acompanyat a la sala. La meva intervenció serà volgudament breu. Onada Edicions, en definitiva, és un projecte de promoció patrimonial del territori. És un territori, en aquest sentit, per a nosaltres és un territori interautonòmic, és esta diòcesi de Tortosa, nord valenciana, sud catalana. Marcelino ja ho ha avançat en el seu moment, és un territori on hi ha una comunió antropològica ancestral i per tant el lligam que tenim és extraordinari. El territori Sénia, en definitiva, és una mica, si això és una ròtula territorial en l'àmbit cultural, el territori Sénia és el moll de l'os d'aquesta ròtula i per tant a una d'edicions li plau extraordinàriament haver tingut la confiança de l'equip que coordina el senyor Jaume Antic per poder tirar endavant una col·lecció, que és la col·lecció Taula de Sénia, que en el número que ara presentem és, ja tenim 4 llibres, n'hi ha un cinquè que en una setmana estarà a la disposició de tots vostès. Dir-los que ens sentim especialment agraïts per poder participar en un projecte que entenc que té una nuclearitat sobretot socioeconòmica. És una, la taula del Sénia és, diguem així, una comunió d'interessos que aglutina pobles de 3 autonomies. La gestió d'això no és gens fàcil, jo diria més bé que és extraordinàriament complexa. Per tant, jo voldria destacar el mèrit extraordinari que ha tingut poder fer una faena tan extraordinària com la que s'ha tingut portant a terme estos darrers anys. Un projecte d'aquestes característiques, de base socioeconòmica, però que també té un vessant cultural. I això, d'alguna manera, també m'agradaria destacar-ho. La cultura sempre acaba sent la parenta pobra d'aquests projectes. I en aquest sentit, la taula del Sénia ha tingut una sensibilitat. Ha tingut una sensibilitat molt gran per poder fer una activitat editorial paral·lela. I la prova la tenim, i crec que la tenim amb una sèrie de llibres, que són uns llibres que, com podran comprovar, estan fets amb tot l'afecte del món. Són llibres amb una qualitat tècnica extraordinària, amb llibres de gamma alta, per dir-ho d'alguna manera, llibres de regal, que són un element promocional extraordinari. La cultura és un element promocional més que crec que hem de ser capaços d'incardinar-la en el que és un projecte socioeconòmic com el que avui ens aplega. El llibre, ja se'n parlarà, és un llibre de caràcter fotogràfic on tenim un fotògraf especialista en arbres monumentals que ha posat en definitiva el seu saber fer al servei d'una icona del territori que és l'olivera. L'olivera, de vegades parlem de les icones que ens acaben representant a l'exterior i parlem en l'arquitectura rural, per exemple, dels marges, de les barraques, dels cocons, l'arquitectura de pedra seca. En l'àmbit dels arbres, l'olivera destaca per la seva excel·lència, sobretot en la zona interior. I aquesta icona crec que s'està treballant molt bé des de tots els punts de vista. I a mi m'alegra moltíssim que s'hagi pogut trobar una solució a la sortida decorativa d'arbres des d'aquí,
a través d'una comercialització d'un oli que efectivament té totes les bondats del món. Jo crec que el llibre ajudarà moltíssim a mostrar a través d'una mirada, és una mirada d'autor, si volen, una mirada d'una persona externa que m'ha donat la sensació que s'ha fixat en allò més invariant que té l'arbre, que és en definitiva la soca. Una soca, un conjunt de soques, és una sobredosi de soques d'olivera incardinades en el paisatge que ens presenten una tipologia d'escultures, jo diria que molt important. És una nova manera de veure l'olivera que espero i des d'una edició d'Arxiu desitgen que el siga del seu gust. Moltes gràcies. M'agrada molt el que acaba ara de dir d'aquesta incorporació decidida als aspectes socioeconòmics de lo que representa la cultura. Abans parlàvem de l'importància de l'art rupestre i de tota aquesta àrea també. Tot això és el que jo crec que és molt important tindre-ho en compte, escoltar el que ens diuen aquestes oliveres, són els arbres de la pau, senyor alcalde, i per tant aprofitar totes aquestes lliçons del passat per a un disseny d'un futur que té que ser diferent al present i que té que canviar moltes coses. Jo li agraeixo moltíssim que primer que mos hagi rebut d'esta manera tan generosa, segona ja m'ho havia dit Jaume Antic, que Jaume Antic ha sigut el que ha estat de forma perseverant i a més, clar, com va dir tants detalls de les oliveres, vaig dir, jo les tinc ara a veure perquè és que només jo que em sapigués el 10% de lo que i només este matí venint ha contat, bueno, estic ara esparverat i jo sé que està en bones mans, no hi ha cap dubte. Però és que també li vull dir que per a mi és molt important estar al costat d'una persona que es diu Marcelino Domingo. Perquè ma iaia era la germana gran i Federico era el germà menor. I per tant, aquí hi ha avui està el capellà, per a tota la família estan gent que són finalment de la família. I a mi m'ha fet molta impressió, i este matí me dia la meva dona, quan jo me n'anava de Madrid, me dia, me sap mal perquè al començament havia pensat vindre, perquè després jo pensava dir, pues, anem a Tortosa, ja que estic aquí, anem a Tortosa, però jo tinc una sèrie de responsabilitats, el dilluns i el dimarts, i no hi puc fer al final. S'ha quedat i m'ha dit, però pensa que estarà rodejat de gent que veiem poc, però que són nostres, que són tots de la mateixa família. I en aquesta familiaritat, pues, també li vull dir que per a mi és particularment emotiu el que avui tinguessin aquí al costat, però això m'ha dit, diu, presidis tu. Jo li dic, no, el que té que presidir és el jefe, que és l'alcalde. Però m'ha dit, no, bueno, jo tant m'ho he acceptat més com una generositat familiar que com una generositat oficial. M'agrada molt estar aquí al costat d'esta senyora. I dic perquè, mira, estem 1, 2, 3, 4, 5, 6 homes i només una dona. I clar, per això m'han dit que val tant. I això és el que li dient a una senyora que era la Madame Curie, li dient, sí, però és que vostè és una multitud. Pues, també li diem el mateix. Com és una multitud, pues, llavors ja compensa aquest desequilibri numèric, que només és numèric. També vull, ja este matí he tingut ocasió de ser l'alcalde d'Ulldecona, d'estar ell i d'estar parlant de la importància que té aquest acte. L'acte, ho ha dit molt bé el senyor alcalde, té en aquests moments dos aspectes. Un és la presentació concreta d'un llibre. I un llibre és molt important perquè ho va dir nada menys que Poncio Pilat. En veritat, va dir escrips i escrips. Lo escrit està escrit. I quan està escrit és molt important i per això el llibre i la lectura tenen que ser sempre una part, un component essencial de la identitat i de la cultura. Abans ho estàvem parlant també amb el senyor alcalde, dient és que és fonamental el que pugui tindre quan hi ha una sèrie de conceptes que es van, a més,
promocionant, no només per a, com ha dit molt bé l'editor, no només per a pensar en, que també hi ha que pensar-ho, en la importància que això pot tindre des d'un punt de vista turístic, des d'un punt de vista gastronòmic, des d'un punt de vista finalment econòmic i per tant social, però també des d'un punt de vista cultural és molt important. La identitat d'esta àrea, que a més és transcomunitat autònoma perquè reuneix a territoris de tres diferents comunitats, tot això fa que este projecte sigui un projecte molt il·lusionant. I com jo li vaig dir a Jaume en un moment determinat, no hi ha cap dubte de que la excepcionalitat, perquè aquesta és la condició que es necessita per al reconeixement per part de la UNESCO com patrimoni mundial. Té que ser algo excepcional, perquè clar, coses boniques, construccions, iglesies gòtiques i tal, n'hi ha per tot arreu. I de moment és que dic sí, però és que aquesta té aquesta característica particular. I aquesta bellesa natural té aquesta característica que no es troba un altre. Les característiques poden ser d'ordre arquitectònic, poden ser històric, pot ser artístic, pot ser cultural, però el que és cert és que el que interessa és que sigui excepcional. I no hi ha cap dubte, ja ho ha dit, pel número, per la bellesa, per ser un monument viu, pues, per a mi va ser, quan m'ho va demanar Jaume Antic, fer el pròleg, i el pròleg, ja ho dic, l'únic que em sap greu és que no parlen. Que no parlen, perquè si poguessin parlar estes oliveres, les coses que mos diria. Ara, podem fer una cosa, mos les podem imaginar. Podem mirar-les i dir, caram, i pensar les arrels, que no es veuen, i pensar tot el que mos dirien les oliveres. I les oliveres, al final, el que mos diuen, perquè són el símbol, això també ho dia este matí, són el símbol de la pau, l'olivera. Però el que ens diuen és que tenim un món convuls des de l'origen del temps i sempre hi ha hagut un poder absolut masculí que ha manat sobre el resto dels ciutadans i que ha fet que si dispatxen parabèlum, si vols la pau, prepara la guerra, i sempre hem estat preparant la guerra i sempre hem estat deixant les oliveres a un costat. I ara arriba el moment en què hem d'escoltar les oliveres i hem de dir no. Ha arribat el moment de la pau. Jo estic de matí i dia i per a mi això és una motivació diària de no parar. De no parar. I me vaig fent gran perquè dic no, vull fins a l'últim moment contribuir a que la gent jove d'avui tingui un panorama diferent. Un panorama diferent des d'un punt de vista conceptual, des d'un punt de vista de solidaritat humana. Hem de saber repartir millor, hem de saber compartir millor, partir en els altres el que tenim, no només els béns físics, sinó també els béns intel·lectuals, la nostra experiència, que és un tresor que té cada persona, que a vegades no ens atrevim a compartir. I tenim que procurar donar unes condicions de vida més adequades a tothom. Per això dic que lo reflexionar davant d'un arbre, no només pensant en les arrels, sinó dient, bueno, ja que és un símbol de la pau, que això també se tindria que posar en aquesta sol·licitud que es faci d'excepcionalitat, que ve de molt lluny, que ha escoltat molt, que sap moltes coses, però no me les diuen, però són secrets que tenen les oliveres. I que nosaltres descifrem dient, a partir d'ara procurarem que el món deixi de basar-se només en la força i que ens anéssim basant més en la conversació, en la conciliació, en la mediació, en saber que parlant se pot entendre la gent. Pues tot això és el que a mi m'inspira aquest llibre. Jo vull felicitar i ho faig molt cordialment perquè no és per res, però tinc una biblioteca molt bona. Per a mi els llibres han sigut sempre el que més m'agrada, per això li agraeixo molt aquests tres volums que me'ls llegiré, perquè a més m'han dit, a pesar de que ja m'han preparat a mi informacions que havien sol·licitat sobre la família i la meva dona, em diuen, no t'oblides
perquè ella ho té molt ben ordenat tot això. Pues, a mi m'agradarà estos llibres incorporar-los també a la meva biblioteca, i quan jo vaig fullejar este del que vaig fer el pròleg, dia primer, los fotógrafos són magnífics. Inclús és molt bo el que va fer esta fotografia. Esta fotografia no l'ha fet el Tomàs i Milada Misset. Aquesta fotografia la fet Jaume. Per això no ho posen, eh? No ho posen, però... Si l'obris, veuràs que és una olivera doblada, eh? Que te l'haré detrás. Que consta que la foto... El que la vam triar, ell me'n volien posar una altra, però li vam dir que no, que ens agradava aquesta perquè era uns braços oberts. Però a més veus això, això de que ja haguéssiu anat posant a divers, quan hi ha perspectives perquè la gent també això vagi constituint un atractiu, perquè la veritat és que és un atractiu. És un atractiu que pot també augmentar en el moment en què això figure en totes les agències de viatge com algo realment digne de ser visitat, com monuments vius, no hi ha cap dubte de que també atraurà molta més gent a la visita i que produirà també un efecte beneficiós des d'un punt de vista turístic i econòmic. Bueno, no vull dir res més, el vull felicitar a vostè i també estava els editors, i vull dir-los a tota la meva família concentrada aquí, que estic molt feliç avui de poder estar aquí a Benicarló. Ja dic que la meva única pena és que no hagi pogut vindre en la meva dona, que ella estava molt interessada, a més ella coneix, clar, perquè hi ha també farmacèutica, ja, de la mateixa corda, i dir-vos que moltes gràcies a tots i que jo estic en este, a partir d'aquest moment com a ambaixador, m'acaba de nombrar ambaixador, pues, clar, com a ambaixador del senyor alcalde i com a ambaixador de la taula del Sénia, sàpiga que jo els aconsellaré i quan arribi el moment també faré tot el que pugui perquè seria bo que hi hagués aquest reconeixement internacional. A tots moltes gràcies.